El segon poema que us porto en aquest llibre, que és La terra que sagna, 106 poemes per la llibertat. He escollit d'Armentera Fàbrega de Cardona el seu poema L'amor de la terra. La terra avui em parla compassiva, m'estima, m'abraça, m'allibera. La terra se m'escau lliure i lleugera i em parla d'aventures compartides. Jo sóc la veu, jo sóc la terra, vosaltres els meus fills sou clam de vida. Qui nega aquesta veu? Qui la castiga? Qui apaga el crit de llibertat d'un poble? Qui aixafa el fruit que neix d'un anhel noble, tot trepitjant la llum de la justícia? No s'atura el sentit de la paraula, no s'atura la força que camina. Les terres són germanes, però són lliures per iniciar camins i albirar estrelles, per decidir el futur sense somriures, per defensar il·lusions i causes velles. Des de la pau encara tot és possible. Feu vi amb mi, germans de tots els pobles. Caminarem entre arbres i roselles, de muntanyes i rius traurem la força. Sóc innocent, sóc aire, sóc oxigen, sóc serenor, sóc força creadora, sóc el caliu etern de la justícia, sóc el recull de totes les respostes i sóc la porta que s'obre envers la vida amb un sentit legítim de victòria.